cadàver molt atrafegat. Dispara. Vinga, dispara. Tornem a començar. Des d'allà. A punt? És clar. Coneixes? Au, home, ajuda'm, si no es pensarà que ets mort. Assajàvem la nova obra, aquella escena on es treu la pistola. No és pas de veritat. Fixa-t'hi. Ei, Matilda! Vinga, Matilda! Aixeca't! No és res, Matilda. Vinga, Matilda! Oh, Matilda! Oh, vinga, ajuda'm! Jo ja t'ho deia. Aquesta escena que fem és molt perillosa. Amunt! Ara! Molt bé, vinga! Matilda! Vinga, tornem-hi! Què fas per aquest costat? Agafa-la per aquí! D'acord! Això mateix, per sota els braços! Vinga, explica-li tot. Què fas ara? Matilda! Matilda! Vinga! Matilda! Matilda! Et dic que et despertis! Fes-me el favor! Per què no m'ha avisat que tot era una comèdia? Perquè no és cap comèdia. Això forma part de la meva feina. O sigui que tot això que fas és un treball? Exacte. Doncs li faig saber que m'ha espantat molt. Però la teva reacció em prova que aquesta escena produeix exactament l'efecte que jo buscava. I tu m'acabes de fer molt feliç. Estic molt contenta. Què? Com va tot? Estàs millor, oi, Matilda? Sí, molt millor, perdonin, però jo me'n vaig a la cuina. Això és mal d'esquena. Ui, si hi ha d'haver algun altre mort en aquesta obra, li agrairia que m'ho fes saber. Esclar, esclar. Escolta, tu què en penses del començament?
Doncs, estimat amic, jo no ho sé, a mi no m'ha impressionat pas. Ja sé que em demanes la meva opinió com a víctima, però la que jo et dono és la d'un gran amic. Has escrit comèdies molt bones i la teva dona sap representar-les molt bé, però pel que fa a les històries... La història? Què li passa a la història? No t'agrada? Et faré una pregunta. Com és que l'heroi es carrega la víctima? Perquè és dolent, i molt. Però si t'haguessis de carregar tots els dolents del món... Però és un xantatgista, a més de dolent. Ah. I el pobre home no havia de pagar una vegada, sinó cada vegada. I cada vegada havia de pagar més. Ja ho entenc. Però ara el pobre home no haurà de... Per què dius? No entenc res de res. Per què? És que el pobre home té molts problemes. Ah. I com que el pobre home no té prou diners per pagar, s'ha de vendre totes les coses que té. Cadires, taules, llits, les escales, ven això, ven allò, això, això... I l'única cosa que li queda és el llum. A mi em sembla que tot això t'ho prens molt a la valenta. Doncs no. Aquesta vegada li vol fer creure que tornarà a pagar. Mm? Ho entens? Mm? Sí. Vine cap aquí. El xantatgista entra per allà. Com has fet abans, entra fins aquí. I quan és aquí... Li dispares. Què vols dir que li disparo? Sí, que li dispares. Pam, pam, li dispares, oi? Què és això? No, coi, jo no li disparo. Tu potser no, però encara hi ha una cosa en tot això, i és que el teu heroi deu estar molt embolicat perquè l'altre se'l carregui. Exactament, sí, senyor. Sense voler s'ha ficat en una situació que en realitat no té res a veure amb ell. Aleshores, per què no explica la situació a la policia? Perquè no la pot explicar. I el públic no deu saber per què? Ja ho veurem. Ai, ja ho veurem, oi? Doncs saps què? Torna'm a trucar quan hagis millorat el pla, eh? Adéu, maco. Però per què no m'expliques què és el que no t'agrada del meu pla? Ho hauries de veure tu mateix, així el teu heroi el descobriran. Però això és impossible, no el poden pas enxampar. Per què? Que et penses que és el crim perfecte? T'asseguro que sí. Tens un cubell amb aigua? Un cubell amb aigua? Per rentar les taques de sang de l'estora. Oh, oh. No hi havies pensat. Ho noto. Un cubell d'aigua per l'estora. Molt bé, ja està. Una altra cosa que hauràs de pensar seran els crits de la minyona. Ah, sí, pensar en els crits. Crits, minyona. He de pensar en els crits que faran la minyona. Doncs ara jo ja me'n vaig. Gràcies. Sí? Hi ha una altra manera perfecta de cometre un crim perfecte. Sí? El que s'ha de fer és agafar el cadàver i fer-lo desaparèixer, perquè si no troben cap cadàver, no poden provar mai que hi hagi hagut cap assassinat. Codi, és veritat. Sí, gràcies, bona idea. De res. Un moment. Espera un moment. Em sembla que ja ho tinc. Què et sembla si el llenço al llac? No, perquè quan es podreix, el cos sura i surt cap amunt. Ah, esclar, és veritat. El que podries fer és obrir-lo abans de llançar-lo a l'aigua. Els budells sí? Han d'anar fora. Oh, això no. I què et sembla si el cremo en un forn? Ha anat al dentista? Però què hi té a veure, això? Les dents postisses al foc no les crema. Oh, que és difícil, això. Sí, no és fàcil. Hauré de pensar-hi més. Senyor Brisbane! Senyor Brisbane, hola, senyora ha pogut Cremoso. Convèncer la seva dona aquesta vegada perquè es vengui la casa? No és tan fàcil, això. Ja té un comprador? Oh, i tant. Tinc el senyor Grunder. És un ric empresari de la ciutat. La seva dona beu una mica massa i aquest és el lloc més adequat perquè és lluny de les xafarderies de tot el veïnat. Així, doncs, li dic que la vingui a veure. Hi ha un petit problema. Jo crec que la meva dona no ho hauria de saber. Oh. Hi hauria de venir a les tardes perquè llavors és al teatre i però... treballa. Sona el telèfon, disculpi'm, senyora. D'acord. I no cal que s'hi amoïni. Vindré la tarda. Digui. Senyor Brisbane. Sí? Em sembla que s'ha oblidat de mi. Doncs està equivocat. Penso tot el dia en vostè. Ha decidit alguna cosa ja? Sí, no és possible. Com? He de dir que no, perquè en aquests moments no puc. Per què no? Perquè és impossible, ja li he dit que és impossible. Li daré una altra oportunitat, li daré 48 hores més. Faré el que podré. Li trucaré. Passi-ho bé, senyor. Oh. Molt bé, enrere, enrere. Una mica més. Molt bé, molt bé, molt bé. Endavant, endavant, endavant. Molt bé, una mica més. Però va, ja ho ve. Aquí, aquí. Molt bé, au, enrere, enrere. Aquí. La senyora Brisbane, una glorieta. Què diu de la senyora Brisbane? Però què és tot això? Som
Sorpresa, sorpresa! Per quants anys? Què penses fer-ne aquí a casa d'una glorieta, eh? És una sorpresa d'aniversari. Una sorpresa? Què et passa, que no et fa el pes? Doncs si fos per mi seria molt feliç. Tu calla i vés-te'n a la cuina! És una glorieta. Sí, ja ho veig. Doncs a mi m'agrada molt. Matilda! I no endevinaràs mai on l'he anat a buscar. A casa de la mama. A casa de la mama? Exacte, a casa de la mama. A casa de la mama. Vés-te'n a la cuina! Però si no ho puc pagar jo, tot això! No has d'oblidar que això és una inversió. No només pel seu valor, sinó que augmentarà el de la nostra casa, també. I quant t'ha costat aquesta meravella? Oh, ha estat una ganga. 250.000. Quan? Sense la instal·lació. M'he de repartir, si no faré tard. Feliç aniversari! Per molts anys, senyor Brisbane! Em podria explicar algú per què sóc l'únic home del món que té una dona que compra glorietes? Senyor Brisbane, senyor Brisbane. Sí? Senyor Brisbane, quan vaig parlar amb la seva dona primer, li vaig dir 250.000. 250.000 francs? Però per vostè li deixaré per 248.000. No li penso pagar. Vostè ja ho sap. No hi haurà problema. I amb els pagaments ens posarem d'acord. Agafaré quatre homes i farem un forat de 90 per 90. I així podrem tenir una bona base. I demà l'omplirem ben ple de ciment i quan sigui ben dur, la glorieta. I després el deixarem en pau. I tal com jo treballo, aquests fonaments estaran intactes d'aquí a 200 anys. D'aquí a 200 anys no seré aquí per comprovar-ho? Ah, no? Ha dit 200 anys? Sí, senyor, això he dit. Senyor Tonelletti, vostè em pot prometre que el forat estarà fet avui a la nit? Avui i d'aquí a 200 anys. Què vol dir això? Vull dir que durarà 200 anys. Però aquesta nit... Estarà fet. Escolti, puc confiar-hi del tot? Confiar-hi del tot. Paraula d'honor? Li dono la meva paraula. Doncs comenci-la ara mateix. Ara mateix? Ara mateix. Ara mateix. Ara mateix. Ara mateix. Ara. Ei, ei, ei! Vinga, va, comencem a acabar. Vinga, som-hi! Hola, el senyor Jou? Sí. Jo sóc el senyor Brisbane. I què? Ja està tot solucionat. Ah. No ha estat fàcil, però ara ja ho veig clar. Quan? Tindrà exactament el que es mereix. Vull dir exactament el que vol. Què vol dir? Li pagaré el que vol. Quedem a les 9. A les 9. I deixaré la porta oberta. Sí, senyor, fins ara. Passi-ho bé, senyor Jou. Silvi! Sí? Silvi, Silvi, ja està tot arreglat amb el senyor Tonelletti. Ho tindrà tot a punt demà passat. Tinc una idea. Sí. Podríem estalviar si no féssim fer cap mena de fonament. Però què dius ara? Hi haurà fonaments. Són molt importants, molt profuns. Au, vine, mira, mira què estan fent. Mira. Què? Ja ho veuràs. Que no ho veus? Sí. Abans de col·locar-la, ho ompliran tot de ciment perquè sigui ben fort demà. I divendres farem una festa per celebrar-ho, perquè és la representació número 500 i vindran tots els actors. Antoine, ets un geni. Gràcies, però ara m'he de canviar. Què hi feies, al jardí? Res, he anat a passejar i agafar idees per inspirar-me. Ah, em pots portar al teatre? Ho sento molt, però avui no. No. Et sap greu? No, no voldria interrompre la inspiració d'un gran escriptor. Me'n vaig i no arribaré tard al teatre. Un moment! Què? Volia dir, en el cas, si alguna cosa es fiqués entre nosaltres, o potser si passés alguna cosa que ens fes estar separats. Res no ens farà separar a nosaltres. Promet-me que sempre estarem junts, passi el que passi. Promet-m'ho, Silvi. Ah, t'ho prometo, esclar. Per això no t'amoïnis. Estàs preocupat pel nou guió? Potser sí, i per altres cosetes d'aquestes. Ah, et sortirà bé, au, vinga. I al vespre, quan tornaré, ja hauràs trobat el teu cadàver. A veure, el forat ja és fet. La minyona no hi és, no vindrà. La porta és oberta. On és? Ah, sí. Número 4, he de treure el revòlver. Número 4, el revolver. Molt bé.
Número 5, apagar el llum. Ah, allà està el llum. Sí. Número 6, ara ja no veig res. Au! Havia d'haver posat el número 7 abans del número 6. Ara... Oh! Què fas aquí, a les fosques? Què vols que faci, a les fosques? Que no et trobes bé? Sí, sí, estic bé. Molt bé. Segur? Faré tard, m'he deixat el maquillatge. Sílvia! Què vols? Que m'has fet un petó. Sí, t'he fet un petó, però te'n puc fer un altre, si vols. Un altre i prou. Te n'havies descuidat? Ja està. No tornaràs aquí? Vaig a treballar. Fes-me'n un altre. Fins després, Antoine. He deixat el revolver. Merda! No ho puc fer. No anirà bé. És impossible. No ho puc fer, és impossible. Prefereixo pagar. No ho puc fer, no puc disparar. Agafi-lo! Oh! Oh! Disparat. Vinga, aixequi, s'ha acabat la broma. Ai, encara assaja. Em pensava que ja te n'havies anat. Ven encara. Ui, un soroll molt real. Pum, pum. Ai, bona nit, senyor Colà. No s'hi escarrassin tant. Senyor Brisbane! Senyor Brisbane! Ha passat una cosa terrible! Senyor Brisbane! Senyor Brisbane! Senyor Brisbane! Senyor Brisbane! Oh! Ai, és aquí, ja era hora. Però què fa? Treballava.
Ja sap la pinta que fa, que no sentia que el cridava. No. Oh, quin desastre! Com que és tan fosc? Doncs la senyora Grundar ha caigut al sot. I què hi fa dins del forat? Això és part del meu treball? Anem a treure-la d'aquell forat. Esclar que l'hem de treure del forat. Avui, sí, anem. Mira. Has de sofrir, dona. Oh, dins el forat. Si està tan bé. Oh, així. Com és que ha caigut al fort? Aquí si està tan bé, es veuen tantes estrelles. Pau, dona, hem d'anar a veure aquesta casa. Què vol dir, això? Borratxa. Oh, vinga, dona, senyor Grisbar. Pau, dona, no s'hi pot estar aquí, què hi fa? Doncs ajudi'ns. Encantat. Reginald Grundar. Aquest és el senyor Grisbar. Encantat. Aquesta és la meva dona. Ajudi'ns. Au, la senyora, fora d'aquí. Hola. Ja està. Ai, per què no em deixen en pau? No em facis caure, ara. Una mica de conyac li anirà bé. Oh, no, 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 no. Sí, sí, sí. Ara, conyac no, sisplau. Sí, sí. Amunt, dona, amunt. Si estava tan bé estirada allà. Vinga, afanya't, ja n'estic tip d'aquest espectacle. Entri. Senyor Grisbar. No et renyo. Senyor Grisbar, aquí estarà molt millor. Seu aquí, que et sentiràs molt millor. Descansi una estoneta. Tranquil·la, trobaràs molt millor. Tranquil·litza't. Què et passa? Tens calor? Així et sentiràs molt millor. Sí. Oi, que està molt millor, així. Au, treu tu dona i no et preocupis. Ja li deia jo que aquí estaria molt aquesta, bé. Sí, senyor. No, no, no serà res. Pobre noia. No passa res, de bon mes. Però no serà res. No sé què estàs, però em fa tant de mal. Ai, ai, ai. Sí, amor meu. Ai. Creu que una copeta la faria sentir millor? Sí, sí, n'estic ben segura. Vull un conyac. Vol dir? Sí, un conyac m'anirà molt bé. Vinga, amor, tranquil·la. Sí, ja ho estic de tranquil·la, però vull un conyac. Un conyac! Ai, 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 vull un conyac. Oh, senyor Grundar, el seu barret. Senyor Grisbar. Què? Ara podem veure la casa? No, no és però, possible. Però, senyor Grisbar, per què no és possible? Ja li he dit. Però, ara no. Escolti, senyor Grisbar, vostè em va dir... Una altra vegada, un altre dia. Fora, oh, fora! Aquest home és boig. Déu meu, senyor Grisbar, i jo com quedo ara? Com quedo jo ara? No em faci contestar aquesta pregunta. Què vol dir amb això? Lentes. Me n'alegro molt, molt. Doncs bona nit, senyor. Bona nit. Bona nit. El barret. Ah! Doni'm un conyac. Ah! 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 Es deixen una cosa! Es deixen una cosa! Ah! Ah! Es deixen! La senyora Grundar! Un dia! Oh, la meva dona! Senyora Grundar! És aquí! És aquí! Sí, mirin, és aquí! Ei! El meu cunyac! El meu cunyac! Oh! El meu cunyac! És seu, el cunyac! Senyora Grundar! Au, vinga! Senyora, vinga, reina! Anem a casa, anem a casa, dona! No és el seu barret? És meu, aquest? És meu? No, aquest no és seu, tampoc. Disculpin. El seu barret. Perfecte. El seu barret. Perfecte. Ara. Perfecte. Bona nit. Bona nit. Adéu.
és vostè? Suposo que no el molesto. No apagui llum sense llum. Per què l'he de pagar? No m'hi podré veure. És el que vull. On s'ha ficat? Aquí, sota el llum. No, sota el llum. Ah, és aquí? Sota el llum, sí. Ah, quina mena de vestit és aquest? És que m'havia vestit per venir a veure el forat que he fet. Doncs miri, ja he tingut la mateixa idea. Allà fora hi passa alguna cosa que em fa sospitar. Què hi passa? Vull que sàpiga que algun imbècil ha fet un forat. El sot que és meu. Sot? Un sot. On? El meu sot. Oh, és absurd. I no és un foradet. Oh. És un forat llarg i molt profund. Imagini's si és llarg que s'hi podria enterrar un home. Oh, doncs jo no en sabia res. Sí. Qui el deu haver fet? Ah, és el que m'agradaria saber. Potser un dels seus treballadors l'ha fet per distreure's. Per distreure's? Doncs ja ha trigat un quart d'hora a tornar a omplir el forat. I ja l'ha omplert? Sí, l'he tornat a omplir. Per què ho ha hagut de fer? Perquè hi havia un sot al meu sot. Però de quin forat em parla? Del sot que hi havia al meu sot. On? A dins del meu sot. Però no calia que el tornés a omplir, sí, el sot? Sí, senyor. Ah, i una altra cosa. Ha deixat la pala fora perquè rovelli, o sigui que me l'emporto. No, ja la pot deixar. Ah, oh, no. Deixi la pala. Em sap molt de greu, però me l'he d'emportar. Ho sento, senyor Brisbane, però me la porto. Bona nit, senyor Brisbane. Oh. Què has dit? Brindem per la Glorieta. I ara brindem per tu. Gràcies, reiet. Està molt content el teu marit. És gràcies a la Glorieta. Vaig estar buscant alguna cosa diferent i ja la tens. Encara que jo m'hauria estimat més una altra corbata nova. És una bona festa, oi que sí? No ho sé, però jo la trobo diferent. No has agafat pas la cortina del bany? La què? La cortina del bany, que l'has agafat. Qui, jo? És clar que no. Doncs allà no hi és. És veritat. I on l'has posat? Ho havia oblidat, la vaig regalar, això. I a qui l'has donat? Doncs la vaig regalar i prou, la vaig donar a un pobre vell. A un vell? Per què? Va passar per aquí i va demanar-me si tenia algunes robes velles per escalfar-se. Vaja, i per què li vas donar la cortina? Sí, vaig donar-li la cortina perquè estava plovent. I què? Llavors vaig pensar... Què vas pensar? Vaig pensar que... Vas pensar què? Vaig pensar que la necessitaria. Era per protegir-se de la pluja i se la va posar a sobre. Però per què no canvies de tema? Ja en saps explicar històries. I la meva dona? Bé. I què vol dir? Ja ho sap. Oh? Senyora! Senyora! El grup d'espanyols ara comencen. Oh, Antoine, aquesta actuació serà meravellosa. Per cert... Vols fer el favor de vigilar? Què hi ha? Un home vol parlar amb vostè. Què has dit? Que un home vol parlar amb vostè. No el veig pas. Allà. Valga'm Déu. Volia parlar amb mi? Inspector Dicross, del servei de policia. Matilda, vols portar una copa de xampany per aquest senyor? No, gràcies. No bec quan estic de servei. És molt original, m'agrada molt. Sí, és un regal que m'han fet a mi. Un regal d'aniversari. I un bon record que tindré de la meva dona. Ah. Què em volia dir? Sí, és veritat. Coneix el senyor Joe? El senyor què? Joe. Deixi'm pensar. No tinc gaire bon dia. Sí, no. El senyor Joe, més familiar que no m'intento recordar. Doncs esforci-s'hi. Es
sort que ja has portat el xampany. No, és, sí, senyor. És la minyona? Sí, senyor. Matilda, l'inspector Di Cross del servei de policia. Ah! Què és el que troba tan divertit? Ai, no res, senyor. És com ahir a la nit. Ahir a la nit? Què va passar, Hilary? No va passar res. Se'n va anar al cinema. Això i prou. I de què anava? D'en James Bond. Però vaig passar tanta por com quan ell va matar el senyor Colom al revolver. Matilda, passa cap allà. Vés-te'n a la cuina i no tornis. Perdoni, vingui. Vostè ha mort algú? Sí. I tan fresc? No, vaig fer veure que el matava. Escric una obra policíaca i de tant en tant necessito l'ajut dels meus amics. Representem l'escena i així sé si realment fa efecte. Senyor Brisbane, sí? Aquesta pala no és meva, és seva. Però... Aquesta no és meva, però és seva. Però jo no vull cap pala, que em faig una pala? Jo no ho sé. A més, jo volia parlar-li d'aquell sort. Vostè creu que ara és el moment de parlar-me d'un forat? Precisament ara que sóc aquí parlant amb un inspector. Ah, un inspector. Doncs deixi'm parlar amb ell. Escolti'm bé, encara no he pogut descobrir qui va fer aquell sort. I vostè quin sap de tot això? Aquí no hi ha cap sort. No n'hi ha cap de sort. Aquí teniu forats al costat de forats on no hi ha cap forat. De forat no n'hi ha cap. A veure, surti un moment. Ha vist quina meravella? És magnífica, aquesta glorieta. M'agradaria saber què hi ha a sota. No, no, què és això? I esclar que sí, esclar que sí. Hi ha el sol de França. Sí, el sol de França. Visca França, sí. Visca França. I visca la feina, visca la feina. Visca la feina. I visca la glorieta, una mica de xampany. La glorieta. Una altra mica de xampany. Què em volia dir? No li volia dir res. No, no, disculpi, calli. Què m'havia de dir? No, em sembla que era una cosa d'un sol. Venim a dir-li adéu. Sí, esclar, aquesta és la seva pala. Au, adéu, senyora. Passi bé, inspector. Molt de gust. Vull que recitis un poema. Ara? Un poema. Un poema? Què t'ha agafat ara? Que algú m'ajudi a treure-la d'aquí. Antoine! Digui'm, senyor Tonelletti, és la meravellosa feina que havia de durar 200 anys? Era provisional, només per tenir-ho a punt per la recepció. Doncs ja ho pots començar a arreglar. Primer m'ho ha de pagar. Primer li haig de pagar. Ara mateix no ho puc fer. Oh! Inspector Di Cross. Senyor Brisbane, i si tornem a parlar d'en Joe? Perdoni, que parlem de què? He dit d'en Joe. Oh, sí, esclar, per què no? Sí. Vol seure, sisplau? No, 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 vostè és el meu convidat, inspector. Segui, segui, segui. Què li passa? Potser se sentiria millor aquí? Potser sí. Aquí està més bé? Sí, molt. Bé. Molt. Hi ha un assumpte que li pot interessar. Quin assumpte és aquest? Vostè sabia que aquest Joe era un xantatgista? No. Sí. Oh! I al seu pis s'hi ha trobat una llista amb els noms de les seves víctimes. No. Sí. Oh! I si jo no m'he equivocat, vostè és a la llista. De debò? Sí. No. Sí. Oh. Així doncs, he arribat a la conclusió que ell devia voler parlar amb vostè. Pam, pam, ja és mort. Mira, Antoine, del cadàver, com estàs? Però, molt bé. Però, saps, he tingut continuï. Una... Sí, he tingut una idea per poder-te desfer completament del cadàver. Cadàver? No, no hi ha cap cadàver. Aquí no hi ha cadàver. Per favor, no dir més bestieses. No te'n recordes? Vés a prendre xampany. Però deixa'm parlar. Escolta'm bé, la teva idea és fantàstica. Ja me'n vaig, ja me'n vaig. Oh, oh. Qui era? És el meu advocat, però pel que fa al teatre és un idiota. El seu advocat? Doncs miri, si no vol necessitar els seus serveis, comenci a explicar per què el seu nom és a la llista d'en Joe. Això només és un interrogatori de rutina.
De moment. Promet que no li dirà a la meva dona? Li ho prometo. No he sentit res de res. És que li deia ben baixet que la meva dona, la Silvi, és la filla d'en Granudem. És impossible. En Granudem? Vol dir d'aquell lladre? Sí, inspector. Allò va ser el 45. No, el 46 va ser. 46, 46. Què m'ha d'explicar? És la meva feina. Si això és veritat... Perdoni, inspector, però no sento res de res. Deia que si la seva dona és la filla d'en Granudem i el públic ho sabés, podria arruïnar la carrera... Sí? I no, oh, no, però seva... aquell no va ser l'únic assassinat. Ta-ta-ta-ta-ta. Va matar més gent. Set. No, vuit. No, set. No, vuit. Vuit, oblida el forner. Ah, sí, és veritat. Que van passar uns anys horribles. Una situació horrible, cregui'm, va ser horrible. En Jou va amenaçar la Silvi i li va dir que descobriria la identitat del seu pare. Ja m'ho imagino. Escolti, digui'm una cosa. Tots els noms que han trobat a la llista de casa d'en Jou no sortiran publicats, oi? Ah, no. Gràcies. Tot això és secret. Me n'alegro molt. Excepte un nom. Quin nom? El de l'assassí. L'assassí? Qui s'ha mort? Encara no li he dit. El seu amic Jou va ser assassinat ahir la nit. Com ho sap? No li diria si no en tingués proves. Proves? Vostè té proves? I com s'ho ha pogut fer per tenir proves? Trobar el seu cadàver em sembla que ja és una prova. On? A l'estora del davant de la porta. Però no va ser aquí? Ah, no, va ser a casa seva. A casa seva? Al davant de la porta. Passi-ho bé, senyor Brisbane. Estic segur que descansarà tranquil mentre jo no pararé de pensar en qui el deu haver mort. I ara què faig? Ara què faig? Ara quin carai ja que ve pelat? On t'havies ficat? Et buscava? Tothom ja se'n va. No has vist pas l'Eduard? L'Eduard? Sí, em va dir que et passaria a veure una nit d'aquestes. No l'hauries de deixar treballar tant. Eduard. Eduard, el meu pobre amic. He posat el meu amic dins d'aquell forat. Tot absurd. Malament. Hola! Amb qui parlo? L'Eduard? N'estàs segur? Ets ben bé tu? Estàs ben segur que és la teva veu la que sento pel telèfon? Ah, no et pots ni imaginar la il·lusió que em fa sentir-te així tan clarament. Sí, mira, m'han dit que tu volies venir a fer un vol per aquí. I no t'hem vist encara. Que has tingut un accident? Oh, això és bo! Que el cotxe t'ha quedat destrossat? No passa res, ja està bé. Diu que se n'ha anat? Se n'ha anat avui? Ah, està bé. No, no, és igual. Estic molt malament. Ai, jo no ho aguanto. Què li passa? Què té? No, és el seu marit, que se n'ha anat de casa. Vols dir que t'ha deixat? Se n'ha anat. I quan va ser? Dilluns cap al tard. Dilluns cap al tard? Hem de saber on és. Jo ja sé on és. On? Se'n va anar per estar amb un amant que té. Però quan? Ahir a la nit. Quan? Ahir a la nit, t'he dit! Ahir a la nit, així m'agrada. Déu meu, quin descans. Que no sents les coses que diu. Mira, està bé, està bé. Què, va bé? Tot el que passa va bé. Però què, anava malament? No m'emprenyis, tot va bé. Però tu has sentit què ha dit? Això és massa, el teu marit té un sentit de l'humor ben estrany, jo me'n vaig. Ara, tieta, jo sóc l'Antoine. Com està l'oncle? Que sóc l'Antoine! La teva oïda no millora amb els anys. Ets tan sorda com sempre. Ah, que s'ha ficat al llit amb febre? Doncs millor. Sí, sí, com sempre, Silvi, gràcies. Silvi, jo ja me'n vaig. Adéu. Digue'ls adéu de part meva. Sí, adéu. Quin descans. Caroline, a la teva família ha desaparegut algú recentment? Sí, ja ho saps, això. Què? El meu oncle Phil.
Què li ha passat al teu oncle Phil? Va morir fa 3 mesos. Ah, això és perfecte! Què vol dir que és Mira, perfecte? Mira, Carolina, el pobre home tampoc no hauria viscut gaire temps més perquè ja era molt vell. Au, va. Es pot saber què et passa? Segur que et trobes bé? Sí, em trobo bé, em trobo molt bé. Ara vés-te'n a casa i sigues bona noia. Que no hi és tot. No, aquí no ha vingut. No l'hem vist per res. Qui és aquest? La dona del lampista pregunta si el seu marit, que havia d'haver vingut ahir la nit, si va venir o no. Oh. Ah, Antoine! Oh. Què et passa, Antoine? Què et passa, home? Vés a ajudar la Caroline. Però si se n'ha anat. No, em sembla que ha caigut. Em sembla que aquesta nit t'hauré de donar 7 aspirines. Cada vegada la cosa es complica més. I aquell pobre home que va venir a fer hores extres per poder ajudar la seva família. Hola, senyora Boulet. Sóc el senyor Brisbane. Sí, ja sé que havia de venir a arreglar el lavabo. Que té algun fill? 6? Oh, no, això és una gran desgràcia. Què? No es troba bé? I per això m'ha trucat? Diu que està molt malalt. Faci-li un petó de part meva. Què dic? Un faci-li 3. D'acord, vostè és una dona preciosa. Sí, sí, jo molt bé. I és clar que hi toco. Doni-li molts records. Un moment. Qui deu ser el pobre que vaig ficar al forat? Hola, sóc jo. Hola, senyor Brisbane. Tinc una notícia fantàstica. Sap aquesta cosa blanca que hi ha al jardí des d'ahir al vespre? Sí. Doncs els Grunder la troben fantàstica. Els Grunder? Sí, els Grunder aquells. I estan disposats a pagar 20.000 més. I quant seria el total? Doncs 90 milions. D'acord. I la senyora Brisbane? La senyora Brisbane? Oh. Silvi, vine immediatament. La meva dona és una esposa fantàstica. Silvi, vine! M'acabo de vendre la casa per 90 milions i no vull discutir-ho més. Ah, és meravellós, rei meu. Antoine, Antoine. Una altra vegada? Sí, reiet. No et sap greu? Per què m'ha de saber greu? M'encanta el que fas tu. Venuda! El senyor Grunder m'ha fet un xec de 200.000 francs com a dipòsit. Oh, això sí que m'agrada. Això s'ha de celebrar amb xampany. Quina quantitat més meravellosa. I tot gràcies a la Glorieta. Vol que li digui un secret? No ho digui a ningú, però jo no la puc veure. Ai, no m'agrada gens. Confidencialment, no els agrada els Grunder. Oh. M'ha pagat més diners per poder-la destruir. Oh. Ai, i una altra cosa. Porto aquests papers d'aquí perquè els ha de firmar. Sí. És el contracte. Jo estic molt contenta. Ja començava a estar una mica tipa de viure tot l'any al camp. Ja està. Saps què, rei? Hi ha una cosa que la senyora Carmusel no et volia explicar. No li digui pas. Tant se val si ara la casa ja és venuda. D'acord. Què, són bones notícies? Mira, Antoine, els Grunder diuen que faran volar la Glorieta amb dinamita. Ah. I al seu lloc diuen que hi volen fer una piscina. Què? Què? Ah. Ah, ho veu? No. Però el que has de fer és dormir. No, el que he de fer és pensar. Però quina diferència hi ha que destrueixin la Glorieta o que no? Hi ha una gran diferència, una gran diferència. Primer volies vendre-la i ara no. Vols fer el favor de veure-t'ho? No, no vull! Molt bé. Bona nit. Bona nit, angelet meu. Bona nit, angelet meu. Bona nit, angelet meu.
On és? On és qui? En Riddick. No conec ningú anomenat Riddick. Oh! Oh! És la minyona. Vinga, no perdem més temps. On l'ha ficat? On he ficat qui? Si insistim tant a trobar el nostre amic Riddick, és només perquè portava una maleta que valia molts diners i no la volem perdre per res del món. No he trobat cap maleta per aquí. En Lui i a mi no ens agradaria pensar que ens enganya. M'entén què vull dir? L'esperàvem aquí fora mentre érem vostè ahir la nit. I vam arribar a la conclusió que no ens sortiria mai més, o sigui, que on ha ficat la maleta? No el tractis tan bé. Molt bé, tornem-ho a intentar. Què en faran? Au, diguis què n'ha fet d'en Riri. I ara què ha passat? Anem! Ei, és en Riri! I la maleta! Sí, ho veus? Ja t'ho deia jo. És tot aquí. Sento haver dubtat de la seva honestedat, senyor Brisbane. Però... Va fer una bona feina amb en Riri, sap? Ja començàvem a tenir... Però ara se l'han d'emportar! I què vol que en fem nosaltres? I jo què? Emportin-se'l! Se'l poden quedar com obsequi! Oh, Déu meu, si us plau, fes el favor d'ajudar-me! L'estàtua! Ja tinc la solució! L'estàtua! Antoine! Què? Oh. Has passat tota la nit al sofà? Què passa? No res, però... Què és això? És una estàtua. Sí, això ja ho veig. Una feina que he fet aquesta nit. Escolti, voldria parlar immediatament amb el doctor Poussin, sisplau. No et trobes bé? Li truco per tu. Ets boig o què? Jo estic molt bé, ja pots penjar. Penja el telèfon, penja el telèfon, estic bé. Penja el telèfon. Penja, així. Antoine, jo estic amoïnada per tu, reiet. T'he de dir una cosa que fins ara era un gran secret. Què? Que sempre m'hauria agradat ser un gran escultor. Això és magnífic. Ai, que està bé. Què? L'estàtua, dona! Oh, i tant, m'agrada molt. De debò? Mm-hmm. M'acabes de donar l'alegria de la meva vida. I aquesta estàtua serà sempre amb nosaltres. Ens l'emportarem allà on anirem. Ai... Però què fas? Què és aquesta obsessió que tens? Vols deixar el metge en pau? Estic bé! Antoine... A veure si ara no podré fer ni una estàtua. Esclar que sí. Sóc la primera persona que fa estàtues? Esclar que no, rei. Hi ha molta gent que fa estàtues. Esclar que sí, rei. I han d'anar al metge cada vegada que fan una estàtua? Esclar que no, rei. Així m'agrada. I sàpigues que aquesta estàtua és molt bonica. Així.
Oh, m'agrada tant. En Miquel Àngel no havia d'anar a veure el metge. Però tampoc no anava regalant cortines de bany als homes del carrer. Antoine, he tingut una gran idea. És una coincidència extraordinària. Escolta, t'has adonat que la teva història és igual que la d'aquest tal Joe? I és clar que ho sé. Has llegit el diari? No, encara no he llegit cap diari. I ara, això què és? És la meva àvia materna, ja està. M'agrada la teva àvia, però aquí no la pots deixar. Sí, perquè a mi m'agrada molt i jo vull que estigui aquí amb mi, però... Molt bé, al canvi a la fi, ella és la meva àvia. Jo ara em vaig a vestir, Em sap greu haver-me enfadat. No, sóc jo qui s'ha de disculpar. Molt bé. Una cosa et volia preguntar. Escolta, què en penses de tota aquesta història d'en Joe? A mi em sembla que és una altra d'aquelles històries que es fan servir per omplir els diaris i poder-los vendre. No n'estiguis segur perquè és l'inspector Dicross qui porta el cas. Però l'inspector Dicross no és pas cap meravella, ja t'ho dic jo. Però en Dicross ha detingut molta gent. En Dicross és una bola de carn. Té grossa per aquí, grossa per allà, però d'aquí no res. Em sembla que t'equivoques. En Dicross té molt bona reputació. Has de saber que jo el conec millor que tu. Vam anar junts a l'escola. L'inspector Dicross és un amic meu. Hola, Antoine, com va això? L'inspector Dicross no l'esperava. Com és que ja no em tuteges? És clar. Bé, doncs. Et trobes bé? Com et van les coses? Com va, grassonet? Molt bé. Després de tants anys... Hola, com està? Molt de gust. El meu... Com et dius? El senyor Colà és el meu advocat. Ja has trobat un advocat? Sí. Hola. Molt de gust. Inspector Dicross, ja sap que el nostre amic és un gran escriptor. Ets un beneit. Recordes quan érem nens? Ja sé qui ha mort, en Joe. Jo també. Com ho has sabut? Hauràs de disculpar-me. No volia dir això. Jo parlava de quan érem petits. Recordo que els nens i les nenes anàvem junts a tot arreu. Que vols veure alguna cosa? Què? Sí. Què voleu veure? Una mica de vi. Vaig a buscar alguna cosa per veure. Ara mateix vinc, sí. La cortina. Què és això? M'ha dit que és la seva àvia. Sí. Aquesta és la meva àvia. Va morir quan tenia 60 anys. No t'entenc de res. La senyora Brisbane. És un gran plaer, senyora. El nostre inspector Dicross, del servei de policia. I què hi fa la policia aquí? No us preocupi, senyora. Ara no treballo. Passava per aquí i he pensat, per què no entres a veure l'Antoine, un momentet. Perdonin. Estic molt angoixada. Què ha passat? És per l'Antoine. No em diguis que no has notat res. No, només està una mica nerviós. Ho està molt. Però ja el coneixes. Ell sempre està d'un sac de nervis. Mira la Glorieta. Està tota destrossada. Sí, ho ha fet el vent. Oh, senyor Tonelletti, no plori tant. Senyora, em pensava que havia de durar 200 anys i no ha durat ni dos dies. Oh. Vaig donar la meva paraula i ara m'he de sonsar. Vinga, no s'ho prengui així, senyor Tonelletti. Ara anirem a veure un tet de vi i se sentirà... Dos dies! Escarbis. 200 anys. Miri, si vol, pot seure. Home. Aquí. Segui, va. Molt bé. Au, vinga, ja està. Ara vull que m'ho expliqui tot, senyor Brisbane. Segui, sisplau. Au, va, m'ho ha de dir tot. Oi que som amics? El meu advocat sempre fanfarroneja perquè coneix gent important. I jo he volgut fer el mateix i li he dit que coneixia algú encara més important. A mi? Sí. Moltes gràcies. Perquè vostè és un home important. Tothom parla de vostè, Doncs moltes gràcies. Vostè s'ho mereix, és intel·ligent, elegant. Molt amable. I com que veig que li agraden les històries, li vull explicar un conte. Miri'm. Segui. Vostè que escriu històries, vull que em digui què li sembla aquesta.
Hi havia una vegada un home molt respectable que va caure a les grapes d'un home que era molt dolent. Diguem-ne Joe, per simplificar. Com? Joe. I Riri. Qui? Riri. Un altre home que era molt dolent, que treballava amb en Joe. I de vegades li feia les recaptacions. Què li sembla? Bé, ja s'ha acabat. Després d'haver mort en Joe, en Riri va agafar els diners. Va trobar l'agenda d'en Joe amb totes les adreces i es va posar en contacte amb l'home respectable per fer l'última recaptació. L'home respectable devia tenir una pistola, es va espantar, li va disparar i ara és mort. I així és com en Riri va ser assassinat en comptes d'en Joe. És clar, l'única cosa que podia fer el nostre home respectable era amagar les proves. Endevini qui era aquest pobre home. Bravo! És fantàstic, inspector. Li hauries de donar les gràcies. És una idea meravellosa per l'obra. Això és exactament el que estaves buscant. I jo podria tenir un paper molt bo. Mira, t'ensenyaré el que vull dir. Però calla! D'acord? En Joe arriba. A fora és fosc. Li disparo. És ben mort. I l'endemà descobreixo que m'he equivocat. Però qui deu ser? A qui he mort? A qui dec haver mort? Truco a tots els meus amics i a la família, com feies tu ahir al vespre. Hola, Toni, que trobes bé? Ets tu, Harry, i ara ens queda el cos i l'hem de fer desaparèixer. Què li ha passat? És que de ser pare... Corri, doncs, porti aigua. Sí. Ja està, i ara que... Busqueu el jardí, sobretot a la glorieta. Hi ha d'haver un cadàver enterrat o hauré de dimitir. Em sembla bé. Què? És la meva opinió. Què? Té tota la raó. Tingui l'aigua. Déu. I per quan l'espera? Esperem què? El nen. El nen, no ho sé, 5 mesos, 6 mesos, potser 10. No tenim gaire pressa. Vinga, beu-te-la. Ara vinc. Oh, senyor Brisbane, els Grunders són aquí. Pensa vendre-la o no al final? Sí, està venuda. D'acord. Què és això? Voldria saber-ho. La meva àvia per part de la meva mare. Qui l'ha feta? Jo mateix. Antoine, com és que m'has amagat el teu secret, eh? D'acord, t'ho explicaré tot. Sisplau. No hi ha res. Doncs hauré de dimitir. Ja ho tinc. Ja ho saps tot. Oh, el meu rei, ja veig que m'estimes. Però ara lluitarem tots junts de costat. Ja veuràs quina mena d'actriu sóc jo. Puc interrompre? Hauria de parlar amb el seu marit un moment. Oh, i tant. Ja poden passar. Vinguin per aquí. Ja veuran com els agradarà. En aquest costat hi podran veure el menjador. I aquí dins veuran que aquesta sala és... Ai, quina calor! Doncs trobo que ha refrescat bastant avui. És l'àvia del senyor Brisbane per part de la seva mare. I aquesta és la seva esposa. Encantat de conèixer. El senyor Grunder. Però, nena! Senyora Grunder! Atura! Ara anava a posar-me el vestit de bany. Senyora, ja n'hi ha prou. Vostè intenta ajudar el seu marit a amagar el cadàver, oi? Quin cadàver? No em tractin d'imbècil, a mi. L'han fet desaparèixer amb àcid. Es pot fer? Està bé, ja vindré a buscar-los. Plimeral! Sóc aquí, senyor. Busqui l'Andrea. Andrea, Andrea! Sóc aquí! Vagi a buscar en Plimeral. Plimeral! Andrea! Plimeral! Andrea! Sóc aquí, senyor. Bé. El lampista ja és aquí. Bé, el vol portar al lavabo, sisplau. Vingui amb mi.
I en una casa com aquesta hi trobaran tots dos la calma i molta tranquil·litat. Passin, ara veuran les habitacions i la cuina. Oh, sí. Què et passa, reina? Encara no has vist el teu marit? No. Vine, que anirem a parlar. Però què hi passa, aquí? Escolti, senyora Brisbane, oi que no està res que s'emportin la glorieta? Molt bé, ho veu. Això funciona així. I jo penso regirar la seva casa d'un costat a l'altre. M'has sentit? I si no trobo el cadàver, dimitiré. Però el penso trobar. Està espantat, eh? Sí. Que hi ha algú? Hola, que hi ha algú? Senyor, és que porto un paquet per la senyora Brisbane. No hi falta cap de Sílvia, mira un moment. Mira què ha fet. I ara què farem? Estimat Antoine, ara no és el moment. Espera'm aquí. Vinc amb tu. Tu queda't aquí. No, no em deixis. Fes el favor de fer-me cas. No em deixis, no em deixis. Ou. Mama! Vinga, ajuda'm. Ajuda'm, et dic! Vols fer el favor? Em vols ajudar, Antoine? Sí. Antoine, surt d'aquí ara mateix. No deus pas voler que ho faci sola. Oh, vinga, som-hi! Treu-li el ciment de sobre. Oh, vinga, afanya't. Som-hi. Un, dos, tres. Molt bé, aixeca-la. I què et penses que provo de fer? No, no, així no, cap a l'altre costat. No puc, no puc fer-ho, això. Vinga, home, continua, continua. T'has fet molt mal, oi, Antoine? Ja està. Ai, és massa llarg. L'haurem de tallar per aquí, per aquí i fora. Posa els peus a dins. Que posis els peus a dins! No vull dir els teus! Ara! Sí que pesa, sí que pesa! No, espera, espera! Vigila, vigila! Ajuda'm a sortir! Hem d'amagar el cap. Dóna'm la camisa. No, no, Sílvia, no em treguis la camisa. Dóna'm la camisa. No, no, la camisa no. Vinga, home, no siguis criatura. No, la camisa no, no, no. Serà només un momentet. Ja no la vull. És enorme. Passin per aquí, cap allà. Vingui, vingui. Fora d'aquí! Vagi amb compte. Ai, Déu meu, què ha passat aquí? Fora d'aquí! Antoine. Estic desfet. Antoine, vols parar, sisplau? Vine cap aquí. Sí, amic. Escolta'm. Sí. Estira'l. Estirem-lo. Sí. Ho has entès? Oh, i tant. Molt bé. Ja, cap amunt. No, compte, ara compte. Ui, ui. Nas! Nas! Anem, al pista, anem. 11, 12, 13, 14. No va bé. Vés a buscar la serra. Au, va! Sí. I aquesta és l'habitació de matrimoni. Senyor Brisbane, escolti. Sí. He anat al safareig i he estat tancat. I què vol que faci, si està tancat? Que em doni la clau. Totes les claus són a la cuina. Què li ha passat a la seva àvia? Ens ha deixat per sempre. Antoine! Antoine! Antoine, vine cap aquí. Et trobes bé, Antoine? T'has de vestir.
aquí. Posa't això, Antoine. No, Antoine, no és el moment. Ja farem un altre brindis. Sí, Rebeca, un altre brindis. I el meu marit que se'n vagi a passeig. Quina durat ni dos dies. Les nenes magues s'alliberen al seu jardí. Senyora Grut, i aquest home, què fa? Calma, sisplau, reina. Deixeu-me estar. Està borratxa. Sí, una altra vegada. Ai, sí, sí. Aquí les té. Som nois, una altra. Andrea? Ai, sí, d'acord? D'acord, visca, visca. Una de grossa i una de petita. Això mateix, Ai, sí, brindarem. Què esperes? On és l'ampolla? No ho sé. Això ja m'agrada més. On és l'ampolla? Ja no tinc l'ampolla. Mita-la. Què deu ser? Truquen. Obre el telèfon. No, no, vols dir la porta. Sí. El vés-hi. Sí, sí. Qui hi ha? Bon dia, no sap què li parlo. Escolta, deixi'm entrar. Vostè no pot passar. Ja sé que vostè té molta feina, com tothom, però porto una cosa que sé que li agradarà i vull donar-li l'oportunitat de veure'n una demostració. És el millor invent que els científics han tret al mercat durant els darrers 50 anys. Només li cal la demostració per quedar-ne convençut. Antoine! Sí? No el dec pas molestar? Sí, i molt. Només li robaré uns segons del seu temps i no es creurà el que veurà. Antoine! Veu? Vull que sàpiga que és una mica espectacular, però no s'espanti, eh? Antoine! Sí? No pateixi pel foc, no passa mai res. Què vols? Obre el rellotge. Què? El rellotge, sisplau. Però què vols fer ara? Afanya't, que pesa molt i em cau. No puc. Obre-la. Foc, foc! No s'apaga! I a foc! Foc! Els crits venen d'aquí! Foc! Allà! I ara què passa? Què es pensa, que és un foc de camp? Però portin aigua! Foc! Què? Aigua! Què? Aigua! Portin aigua! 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 Vinga, eh? I vostè per carrer... Cap allà! Vinga, i vostè pari de riure! Sí, Déu meu! Vinga! Vinga! Aquesta obra per a riure tant. Ai. Ja funciona! Agafin-lo i emportin-se'l. Faci fora! Què fan? Inspector, inspector, vingui cap aquí, inspector. Vaig a buscar un tornavís. Oh, senyora, que la puc ajudar? No ho hauria de fer vostè. Gràcies, és molt amable. No, a mi no em fa res. Brisbane! Esperi's un moment, un minut. Faci. Brisbane! Brisbane! He de parlar amb vostè! On és en Brisbane? Jo no ho sé, vagi a saber. Com s'ho pot fer? Els àngels el van beneir quan va néixer. Els àngels, el diable, faci el favor que encara tinc el cap damunt de les espatlles. I no sóc cec. Andrié! Liberal! Em sembla que la meva dona el necessita. Qui? No vull dir la seva dona. Ah, la meva dona? Esclar, hi vaig ara mateix. Gràcies, ma nena. Ja el tinc! Oh, ja era hora. Senyor Wunderbar, que anem a veure el celler. Fa l'efecte que algun ja l'han visitat. Anem. Oh, no, en surt un tros! Així, ara. Hem vist l'inspector? L'inspector Diclo és urgent. És allà fora, és fora, els estrets. Senyor Brisbane, nosaltres ens n'hem d'anar. A veure si para el rellotge. És el rellotge. És aquí? És el rellotge. No, ja ho faré jo. No, deixa-ho. Deixa-ho estar. No ho toqui. Adéu, adéu. Adéu, adéu. Cecil! Oh, oh. Sempre hem de córrer, pobra noia.
pressa! Estic segur que haurem de tornar. No crec pas que hagin trobat el cadàver d'en Reedy. I allà al mig del mar el llancem per la finestra. Estic contenta. Aquest creuer serà com la nostra segona lluna de mel. No m'hauria pensat mai que ens trobaríem en aquesta situació. Quan no et deu saber greu de demostrar-me que m'estimes. I és clar que no, però aquest home és tan llarg que ja m'agradarà saber com li podrem fer entrar. No t'hi amoïnis, de moment vaig a telefonar a l'agència. Cap a on? Potser a Tahití. No hi ha res per Tahití fins a la setmana que ve. Digues que no podem esperar tant. I ara què faig? Qualsevol lloc per demà. Singapur ho trobo perfecte. I escolti'm, que potser són molt grosses les finestres. Amb 40 centímetres n'hi haurà prou? Però dalt o d'ample? Deu ser dalt. 40 centímetres, almenys. Està bé, d'acord. Volem una finestra de 40 centímetres, oi que ens en podrà aconseguir una així? On és en Brisbane? Ja vinc. Seguin una estoneta, que ara els el buscaré. Busqueu. Però es pot saber què ha fet ara? I per cert, ja porta l'ordre d'escorcoll? Ja la duc, sí. Ah, veig que se'n van de viatge. I ja han fet les maletes. No. Què hi ha aquí dins? No, no res. No trobava les claus i el meu marit les estava buscant. Sí, sí, esclar. No caigui. Ei! És aquí, inspector! Què hi fa aquí dins? M'estic inspirant. I a ella, què li ha passat? Està embarassada. I no li convenen gens les emocions, i prou! I per això vostè s'havia amagat? Esclar! Ja n'estic fart, em sent? Hem trobat en Louis per aquí als voltants amb una bala del 65 clavada! Nosaltres no coneixem cap Louis? Això vol dir que en Reedy treballava amb en Louis fins que va venir aquí. Insisteix que no ha vist mai en Reedy? Inspector, tingui una mica de pietat del meu pare. Vull dir, tingui pietat del teu pare, inspector. No vull sentir cap més paraula. Plimeral, vés a dalt. Andrier, vés-te en el cotxe per si hi hagués alguna trucada. Miraré baix, segur que hi ha un forn. Si té dents postisses, no va bé. Què diu? No, no, no hi vagi per res, a baix. Segur que hi ha un forn. Ai! Oh! Et trobes bé? Vinga, ara no et pots posar així. Hem de treure això d'aquí. Au, vinga. No, ja et desmaiaràs demà. Ja no puc més, i ara què fem? Posem-ho al bagul. Au, aixeca'l, aixeca'l. Aixeca'l, molt bé. Amunt, no pesa gens, dona. Per què em mires i em fas això? No posis mostàs al salami. És un crim. La clau! Ara la porto. Bé, homenet, ja no sortiràs d'aquí. T'hi trobaràs molt bé. Aquí tindràs una mica més de lloc que el rellotge. Continuen jugant? Pobre Reedy, si hagués sabut que eren un parell de sonats. Fora d'aquí! Ara no sortirà! He dit que surti, Brisbane! Li truquen des del quarter. Tenen notícies. El camió d'en Tonelet ja és aquí fora. Au, som-hi! Sí. Per ara tot va bé. Què ha passat, inspector? El cotxe d'en Reedy, diuen que l'han trobat. Va perdre el control i va xocar contra un arbre. I quan van treure el cotxe de l'aigua van trobar els diners. I això què vol dir? Doncs que encara ens falta trobar el cos. Afanya't. Amunt. Un moment!
Voldria demanar perdó. Sí, ha estat un altre cas típic d'odi i venjança entre gànsters. I en Riri era un amallés per no deixar-se matar, però n'hi havia un altre que ho era més. I pel que fa al cos, no hem de patir, perquè ja se sap que no és cap problema per un professional desfer-se del cos, oi? Sí, ho deu haver fet un professional. Sí, esclar. Senyora, em vull tornar a disculpar, i si alguna vegada tenen algun problema, només han de trucar al número 17. Perdoni, és el 14? Aquest és pels telegrames. I el dels bombers quin és? Tenen el 18. I si vol més informació, marqui el 12. Satisfet? Anem. Gràcies a Déu que ens l'hem tret de sobre. Antonelletti! Se n'ha anat! Sí. On és? Senyor Tonelletti, on és el bagul? El bagul! Deixa'l! Deixa'l! Deixa'l estar! Antoine, fos que el favor! Antoine! On és? Vull un bagul, l'ha ficat, és meu i el vull! Mira, ja ens han tornat a descobrir. Deixa'm parlar a mi. Estan segurs que no volen res per veure? No, gràcies. No veurem quan treballem. Doncs no insistiré. Sí, vagi. Senyor Brisbane. Sí. Senyor Brisbane. Sí. Aquest bagul és seu? No, és meu. Sí, miri-se'l. Miri-se'l de més a prop. Miri-se'l, ha de ser seu. Esclar. Sí, hi ha el seu nom i l'adreça aquí al costat. És veritat, doncs no ho entenc. Em deu haver caigut a la carretera, és on l'hem trobat. I entre tots hem decidit de fer-los-hi arribar. No et pots fiar ni de les companyies de transport. És ben veritat. I miri, ha estat un gran plaer de conèixer-la i la respecto. Ara sóc un gran admirador seu. Perquè vostè té un gran talent. Desgraciadament, no puc anar al teatre. Les entrades són cares. Tindrà totes les reserves per totes les meves actuacions. Oh, senyora! Oh, senyor! I ara què fem? Anem. Sí, senyor. He d'anar a assajar. Aviat me n'hauré d'anar. I aquest que tenim aquí dins, ara què en farem? Tenim molt de temps, ara. Tu tens molta imaginació. No!